com ens vas conèixer, Nexa? Quin va ser el teu primer contacte? Qui et va dir que vinguessis? Doncs jo us vaig conèixer a través d'una mare que la vaig conèixer a través de que el meu fill, el Jordi, va néixer prematur i estàvem a la UCI de Vall d'Hebron, va estar molts mesos, i aquesta mare també tenia el seu nen, que havia nascut uns mesos abans que el meu i també tenia pluridiscapacitat, com el Jordi, i llavors doncs, ella va conèixer Nexa i em va parlar molt d'aquest centre, del que podien aportar-li al meu fill, i arrel d'ella doncs, vam venir aquí a fer una primera visita i ens vam quedar encantats. El Jordi són bessons, els meus fills, el Jordi i la Laia, i tots dos van néixer de prematurs de 25 setmanes. I vam passar molt de temps allà a la UCI. Per sort, la meva filla, la Laia, no va tenir cap mena de seqüela ni grans... va estar el temps que va tocar i se'n va anar cap a caseta. I el Jordi no, el Jordi va tenir moltes seqüeles de prematuritat que li han portat a tenir pluridiscapacitat i ha d'aprendre molt de metges i de cuidados. Vam venir amb molta por, perquè tothom ens deia quan aneu allà veureu nens molt afectats, veureu nens... no el típic d'una escola bressol que et trobes nens que corren i van aquí i allà, no? Veníem amb una mica de por, no por, sinó de lo desconegut, no? I va ser obrir la porta i totalment al contrari. Sí que és veritat que veus nens que no és el que tu t'esperes d'una escola bressol, però vam veure els professionals que sempre ho diem, jo i l'Ernest tenim a la ment el primer que ens vam trobar, que li va dir «Hola Jordi», sense conèixer-lo, no sé, tot. Vam veure que era el lloc on tocava, vam veure el bipedestador, el cotxet, tot, que eren les coses que el nostre fill necessitava. Jo em quedo sobretot amb la reacció dels professionals del primer dia, que ens van donar un caliu, no sé, que sabíem que era el lloc del Jordi, que tenia que estar aquí dins. La tranquil·litat de que sabíem que quan estava a Nexa estaria superben cuidat, tant pels professionals, per l'infermera. Era com, tranquil·litat. I això, clar, per nosaltres és tot, no? De saber que el Jordi podíem confiar plenament. I això és el que volem del col·le nou, no? De tenir aquesta mateixa tranquil·litat, de saber que està allà el nen i que estarà feliç, que estarà content, que estarà cuidadíssim i que estarà estimat, sobretot. Que sigui feliç, no? On estigui, això és principal. També les característiques de salut que ell tenia, no? Amb la via parenteral, hi ha hagut molts canvis, no? I durant aquests canvis tampoc heu estat sols, no només amb Nexa, sinó també amb algun equip mèdic que us ha ajudat molt. Sí, l'equip mèdic que porta el Jordi, que és del Vall d'Hebron, la veritat és que tots els especialistes que el porten estem superencantats perquè mai l'han deixat sol, sempre han estat per ell i a la mínima que nosaltres hem vist que alguna cosa fallava hem anat ràpid a urgències i ràpid l'han agafat i a vegades fins i tot el deixen ingressat per si acaso, per si la cosa va més i si no, doncs cap a casa. I amb això sí que estem supercontents. I també, arrel d'una de les maternitats que té el Jordi, tenim una associació que es diu NUPA i també amb aquesta associació també ens ha fet descobrir que hi ha nens que viuen amb nutrició parenteral, que era el cas del Jordi, i que poden tenir una vida normal, plàcida, com qualsevol altre nen, això sí, amb uns cuidados mèdics i sobretot d'higiene, perquè clar, porten una via central dins del seu cos i no és normal això, no tots els nens que tenen una via central poden estar a casa fent vida normal. Vosaltres, sobretot al principi, diguéssim que vau fer de pares i d'infermers també. Sí. Recordo quan explicaves com hi havíeu de fer la cura, les vaques que portàveu a casa... Sí, nosaltres també vam estar massa temps a la UCI perquè ens van ensenyar tots els cuidados que necessitava el Jordi i al portar una via central, sent un nen tan petitet, tenien que estar seguríssims que a casa ho podrien fer-ho i tindria tot, el material, la higiene, la responsabilitat de que el Jordi porta una via central i a la vegada porta una vàlvula en el seu cap que li deriva també a la via central, llavors tot tenia que ser superestèril i durant 3 anys vam estar fent d'infermers a casa, sí, i supercontents perquè
vam aconseguir que no li passés res, o sigui que ho portés tot molt bé. Sí. També me'n recordo que en el període que el Jordi li tocava canviar d'escola, perquè era per edat, vam decidir que no li tocava, no? I va tenir un període a nivell de salut bastant difícil, no? A susto. Sí. Aquell moment, com ho veu? Us vau sentir sols, us vau sentir recolzats per l'equip de Nexa? Com ho veu viure tant l'Ernest com tu? Ho vam viure, sí. Tots tres ho vam viure molt malament, en el sentit de que veiem patir el Jordi i no sabíem què li passava i va ser una sensació horrorosa, que ho penso avui en dia i per mi és... Jo crec que de tot el que he passat amb el Jordi, i he passat moltes coses, aquesta és de les pitjors, perquè ell era més conscient, portàvem més temps amb ell, o sigui, ja el teníem fora de l'hospital, estava ja en un ambient, no? Era part de nosaltres i ho vam passar molt malament perquè uns mesos abans ja ho estava passant malament. Tinc que donar les gràcies, i això mai em cansaré de donar les gràcies a la seva tutora, a la Laia, a l'Andrea, que estava en aquell moment, a la Mar, a la Olga, en general a tots els seus professionals de Nexa, perquè tots es van desviure per ell i va ser un moment molt dur. Jo me'n recordo arribar al col·le, deixar-lo, que no havia dormit, que no havia ni ell ni jo, que estava molt malament i me'n recordo que era com deixar-lo ella, perquè jo no podia fer res per ell i vosaltres em dèieu no et preocupis, i sé que ho passava fatal i ho passàveu vosaltres fatal perquè ell no estava bé i arrel d'un mes o quasi 2 mesos d'estar molt malament va derivar amb un problema més gordo, que va estar a la UCI i allà va ser on va passar molt malament, però no ens vam sentir mai sols, sobretot per Nexa i per la família. En el cas nostre la família sempre també ha estat allà, però Nexa sempre ens... jo me'n recordo que eren les 12 de la nit o quasi la 1, que estava a la UCI, que els metges ens van dir si es tiràvem endavant o no, i ràpidament van venir la seva tutora, la Laia, l'Andrea i la Mar, van estar allà amb nosaltres a l'hospital i això no ho oblidarem mai. Jo crec que on ens vam donar compte, ja ens havíem donat compte que sempre estàveu pendents de nosaltres i tot, però al moment que el Jordi va estar tan malament, que vosaltres via e-mail, telefonades, presencialment acompanyant-nos a nosaltres, vull dir, vam veure que hi havia connexió entre vosaltres i l'hospital i els metges que porten el nostre fill, llavors que millor, no? Que no arribem si amb nosaltres, estàveu vosaltres també, i en aquells moments d'estrès, d'haver-ho patir el nostre fill, vosaltres també veu participar d'ajudar-nos i, és que no ho oblidarem mai, la veritat. No, veritat. Ara ho penso, fa un any, quan veig fotos i el veig, dic, ai Déu meu, si es va quedar fet un nyap, pobret, tot arrugadet. Sí, i mira't a l'ara, que ja està quasi als 11 quilos, Sí, s'ha engreixat, ara s'ha fet un canvi. Sí, no ho podrem oblidar mai, allò. I tu a urgències amb mi. Tu ja estàs amb mi? Home, tu te'n recordes? Sí, no recordo. Sí, és que no sé què li passava. No recordo, quan va tocar l'Ernest, em va dir també, estem urgències a la UCI i ens han dit que si tirem endavant o no, va ser com, què m'estàs contant? No, és que això no m'oblidaré mai. No m'he de pensar. Mira que ha estat malament el Jordi i ha passat 11 mesos a la UCI. I moltes operacions? Moltes, 20 operacions porta el Jordi, de tot, de cap, de panxa, de la vista, de tot. I mai m'havien plantejat de si tirés endavant o no, tothom sempre havia lluitat per ell. Llavors, de cop i volta, quan estava millor ell, que et plantegin si tires endavant o no, és com, què m'estàs dient? No se m'havia passat pel cap i que m'ho plantegessin, era com, ostres, algú s'ho està plantejant que el meu fill no pot tirar endavant, no ens entrava al cap. Però vau aparèixer vosaltres i va ser diferent la cosa ja, és veritat. Sí, perquè la Mar ja va parlar amb la infermera, ja van parlar amb els metges, i vulguis o no. A vegades els metges pensen que els pares també veiem més del que el nen fa i vist des d'un altre angle, des d'una infermera que té el seu criteri com a personal mèdic, que pugui dir que és un nen que és feliç, que pot tenir el que té moltes limitacions, però que ell és feliç i ens entén
i estar connectat en el seu entorn. És un mes a la família, no podria viure sense el meu Jordi. Què va? Ostres, i tant. No, deixa'l. Que ens doni molta guerra, però que estigui aquí. Escolta, que ens la doni. Sí. És veritat. Pues ja. També has trobat un grup de pares, no? Amb qui compartir, de pares i mares? Sí. La veritat és que, suposo que com que tots estem en el mateix sac, tenim els mateixos, o més o menys, no? Un fill amb discapacitat i que sabem el que ens trobem fora del nostre, no sé com dir-ho, de casa, no? Les barreres que et trobes amb tot i pots compartir moltes coses perquè t'entenen, estan en la mateixa situació que tu, llavors no tens por ni de dir res que pugui ofendre a ningú perquè tots estem igual i et sents superestimat, no sé. La veritat és que hem fet un grupet molt maco i que crec que no deixarem d'estar units, sí. Encara continua la relació, perquè el Jordi està molt involucrat també en tot el que és lleure. Sí, exacte. Sí, ens va costar molt, que entrar en el tema del lleure, sobretot amb el tema del respir, dels caps de setmana. El primer any no, perquè ja era molt deixar-lo tot el dia al col·le, però a partir del segon any que vam apuntar-lo el primer respir i, ell content i nosaltres. I la veritat que també va bé que ell tingui el seu moment, sense els pares, sense el germà, i que tingui els seus això, i té referents, diversos monitors, profes, i quan els veus es torna boig. Sí, supercontent i coses del girajoc, els respirs. Nosaltres crec que no ens deslligarem mai d'Anexa. Estarem aquí sempre. Sí, jo crec que sí. Sí. És veritat, jolín. Ara va, el respir. No. Jo penso que els nens sí han de tenir referent i ens ha agradat, però jo mai he sigut un professional que digui només depèn si no estic jo, el nen no fa. Ni amb el meu fill, ni crec que amb els altres, perquè ell ha de ser autònom i feliç, i mai Anexa ha sigut Laia, sempre ha tingut els seus... Però està amb les tres, o sigui, Laia, Andrea i Jasmine, quan no em demana una li dic que no, em demana l'altra, i si no l'altra. Clar, com tinc alguna foto, algun vídeo o alguna cosa, li ensenyo i ja està content. Us fa 4 petons i ja està. Perquè hem passat moltes hores també, molts anys. Són 3 anys. I clar, 3 anys i que jo crec que també ell, dins seu, sap que quan està malament vosaltres l'esteu cuidant. I això ell ho té, jo crec que li queda aquí dins, de saber que vosaltres l'heu ajudat moltes vegades, heu estat per ell, és que, clar, no sé, algú dins seu deu tenir, no? Deu pensar en vosaltres i deu ser... I és agradable, vull dir que està content. Sí. Demana la cançó del carro. Digant que també ja te vale con el carro. Però Però sí, jolín, m'hi ha quedat una guerra i era tan feliç en el seu carro, Qui ho anava a dir? Que venia emprenyat. Sí. Ai, no he dit tampoc res de l'autocar, que vam a autocar. O això és igual? També és un gran què, Però també si venen de fora tampoc no poden anar a autocar. Llavors, sí. Però, l'autocar també és una... Això que te'l vinguin a buscar i te'l portin. Tot i que el meu no era molt d'autocar, però els pares sí que ens anava bé. Ostres, i tant. Et dona la llibertat d'aixecar-te, quedar-te a casa... Sí, el deixes, i clar, si més tens un altre, doncs que et pots portar l'altre i tot va bé. Però sí, també l'autocar, jolín. No, masses coses hem viscut aquí. Qui ens ho anava a dir, no?